nosaltres hem fet des de fa molt temps campanyes de prevenció de residus i la tendència aquesta que des del 2003 anem baixant la producció total de residus demostraria que aquestes campanyes doncs estan funcionant. Hem passat de les 69.000 tones de resta que fèiem el 2003 a les 54.000 que hem fet aquest 2010. Vol dir que cada any ens estalviem, aquest any ens estalviem 15.000 tones de resta. Per habitants, els quilos diaris que hi ha són 1,04. Aquesta dada és bona comparant-la amb altres dades que tenim de la comarca o de Catalunya, que està molt per sota. El nostre objectiu, tant de la recollida selectiva, és a dir, que el que intentem és pujar que cada vegada els nostres ciutadans facin millor i es faci més la recollida selectiva, si bé la producció de residus també, com tendeix a la baixa, també són bons resultats. Hem deixat d'aportar els últims 6 anys al contenidor de la resta o a l'abocador unes 15.623 tones. Això significa un estalvi molt important també per al nostre municipi. El ciutadà segueix tenint un paper protagonista i que d'aquest 32 que estem ara hauríem de poder arribar a aquest 48 o aquest 50 amb la feina ciutadana. El centre de tractament de residus ens ha de permetre, a base de tecnologia, millorar la recollida selectiva. Pel fet de que la tecnologia ens permeti després fer una millor gestió del residu, de la resta, no vol dir que els ciutadans no estiguem obligats a fer una millor recollida selectiva en origen.